L'atenció a les persones en situació de dependència ha estat sempre un sector molt feminitzat. En els últims anys s'han fet avenços per visibilitzar la nostra tasca i per la professionalització d'un sector que històricament ha estat entomat per filles, per mares, dones, que a més de la seva vida personal havien de fer cura d'altres persones també en situació de dependència. En aquest sentit, hem fet un pas endavant. Continuem sent un sector feminitzat, però amb molt orgull i amb moltes ganes de continuar donant veu a la nostra tasca, molt més professionals i amb una gran expertesa. I és aquesta expertesa la que ens porta també a identificar com volem que siguin les cures a futur i apostar entre totes a oferir una atenció més integral tant al nivell d'informació a través de professionals expertes al portal Aliure com engegant projectes innovadors i tecnològics com ja fem al SAT de l'Hospitalet de Llobregat, on utilitzem les ulleres de realitat virtual per combatre la soledat no desitjada. Projectes com aquests, que tenen una vessant transformadora, ens facilita la tasca professional i ens permet oferir una atenció a la persona de qualitat. Jo decideixo ser dones que decideixen. I tu, què decideixes?